com el nom diu, és un espai de, espai de lliure formació, és un espai que té una finalitat com a centre de documentació i com a centre de formació. El punt, d'alguna manera, se'n diu precisament el punt perquè neix com un punt de trobada de projectes que ja existien abans amb individualitats que volen començar a participar en els objectius que desenvoluparan d'ara endavant i, a més, un col·lectiu nou eh, vinculat a, als projectes que nosaltres estem treballant, que és, eh, tenen que veure amb la documentació, amb la memòria i amb el tema de les biblioteques. Hi ha una secció d'arxiu que s'encarrega de recopilar documentació de les lluites socials des de més o menys el 70, 80 fins ara. Hi ha una secció de biblioteca eh, i després altra mena de documents com cartelleria i demés. I tot això serà una mica la base eh, de l'espai. S'ajuntem gent amb diferents formes de, de veure el món però des de la biblioteca que tenia un clar sentit anarquista, al centre de documentació que assolia les lluites antagonistes de diferents tendències polítiques. Eh, aleshores l'espai no és tant com amb la voluntat de, de difondre una manera de pensar determinada i clara, sinó d'obrir un espai on se l'oportunitat de conèixer diferents formes de pensar i diferents formes de veure el món. La biblioteca neix fa cinc anys amb la finalitat de donar facilitat per accedir a determinades lectures que no es podien trobar a València en altres biblioteques. Els llibres que trobes en la Biblioteca Anarquista al Margen són llibres que les biblioteques públiques del País Valencià, d'arreu de del País Valencià, és molt difícil trobar-los. Per a nosaltres la importància de tindre un arxiu i tindre una biblioteca també és la manera en què es fa ús d'aquest material d'arxiu i en què es fa ús d'aquesta biblioteca. D'una banda i d'altra banda els relats i les, els relats que es construïssen sobre la nostra memòria recent. La gent de Arada, que és un grup que, acaba de néixer a València, que també s'encarregaran de la part de documental i de memòria, però elles orientades al feminisme, i, a banda d'això, una de les coses que s'estan plantejant és eh, contenir un espai, un centre de documentació, però també un centre de formació. Aprofitar l'espai per assolir, el, com te deia, els coneixements, però no només amb els llibres, no només amb els documents, sinó creant unes dinàmiques de formació amb cursos, xarrades, presentacions de llibres... I del que es tracta és de, de construir coneixement i construir-ho d'una manera comunitària entre totes les persones que ens apropem ací.